Us hem d'advertir d'una altra cosa que molts ja sabeu, però a vegades no se'n fa cas, i és el perill de consumir drogues, sobretot èxtasi. Fixeu-vos en el cas d'una noia adolescent que en va consumir i què és el que ha passat perquè la seva mare hagi acabat penjant fotos d'ella a l'hospital. Doncs sí, parlem del cas de la mare Kerry Robinson i la seva filla Lea, de només 16 anys, que va patir una sobredosis durant les festes de Nadal per consumir èxtasis. La mare va decidir penjar les fotografies de la seva filla hospitalitzada, ja que li va donar una sobredosis, la van dur a l'hospital, i la foto podem veure una noia de 16 anys intubada i sense estar conscient. Amb quina intenció ho ha fet la mare? En primer lloc, per conscienciar tothom de que les drogues es consumeixin una vegada, sigui molt o poc, poden afectar molt, i a més ha explicat que a l'informe policial la policia està preguntant als amics que l'acompanyaven a la festa si és que va consumir-ne molta o no, i la gran majoria han explicat que no, que va consumir poc però que li va sentar molt malament. Per això és per conscienciar la gent de que ni poc no ho proveu, perquè no us aporta res positiu i podeu acabar a l'hospital intubats i en coma en només 16 anys.